no és que estiguem a la cua en quant a potències instal·lades, és a dir, número d'artefactes renovables que poden produir electricitat, sinó que és que, com que la comunitat autònoma de Catalunya és la que té el consum més alt d'electricitat, aquestes quantitats representen poc en quant a generació. Estem molt malament en general, això és cert, però no estem tan malament en comparació a d'altres comunitats de l'Estat en quant a potències instal·lades. Per tant, hi ha com tres factors, no? Una manca d'iniciativa i de potenciació de polítiques renovables per part de l'Estat, manca d'interès també per part de la Generalitat, que diu, bueno, d'acord que el marc general, l'Estat no està impulsant això, jo sí que tinc una sèrie de capacitats, no?, d'ordenació del territori, d'estímuls fiscals, no?, per poder fer que, no?, facilitar que la gent pugui començar a fer projectes. Si les empreses no ho volen fer perquè el marc general no els és favorable, doncs que ho faci la gent, això la Generalitat ho hagués pogut promoure. I finalment, una tercera responsabilitat de les empreses que, tot i tindre, no?, una sèrie de projectes autoritzats, no els han volgut fer pels seus interessos i les seues raons. I el que ens estem trobant, bàsicament, és que estan apareixent molts projectes molt grans, lluny dels llocs de consum principals, en mans de poques empreses, aquests projectes, i que preferentment no es localitzen en espais ja alterats per l'activitat humana, com diu la llei de canvi climàtic, que caldria començar a fer, sinó que apareixen sobre espais agraris i espais naturals, el que fa que la gent d'aquests territoris, doncs, se reboti. I ja no és tant si hem de fer la transició o no, sinó que com l'hem de fer, no? Finals dels 90 i va concloure el 2013 a Catalunya, de grans centrals, sobretot eòliques, lluny dels llocs de consum, en mans de poques empreses i sobre territoris rurals, és que és un model que sobre aquests territoris no ha comportat pràcticament cap tipus de benefici. Una de les coses que es deia era, si no la principal, que gràcies a aquestes grans instal·lacions eòliques, aquests municipis doncs aconseguirien superar, doncs, totes les dificultats que tenien, que fonamentalment eren i continuen sent, doncs, despoblament, envelliment, manca de diversitat, doncs, econòmica. He pogut veure com un 80% dels municipis eòlics de Catalunya han perdut població els últims 10 anys des d'aquest.